Bon dia. Avui a Ràdio L'Ametlla tenim com a convidats l'Àlex Espanyol, coordinador i entrenador del club de futbol L'Ametlla. Bon dia, Àlex. Bon dia. També tenim el Pol Serra, jugador de futbol. Bon dia, Pol. Bon dia. I la Sara Iglesias, jugadora de bàsquet. Bon dia. Abans d'entrar en el debat centrat en l'esport femení, us fem 5 cèntims del que va passar fa uns mesos a Terrassa. Unes jugadores estaven disputant un partit i van haver d'aguantar insults masclistes com aneu a la cuina o sou unes porques, per part dels veterans del mateix club. L'administració del club va decidir retirar l'equip de veterans de la competició, ja que ho van trobar faltes molt greus. Què n'opineu sobre aquesta notícia? Bueno, doncs penso que és una llàstima que en els moments en els que estem doncs segueixin passant episodis com aquests, que sí que és veritat que s'està avançant molt en aquest sentit, però la veritat que encara hi ha molta feina per fer i la veritat que felicito el Terrassa per la decisió que va prendre, perquè penso que és totalment encertada. Jo opino que està molt malament parlar així d'unes jugadores i també trobo bastant bé que el club s'hagi imposat i hagi fet fora els veterans de la competició. Jo opino que hi ha d'haver igualtat entre homes i dones i que està molt malament el que van fer i que tots som iguals. Com actuaríeu si passés aquí a l'Ametlla? Aquí sí que jo potser no sé si prendria aquesta decisió tan dràstica, perquè sí que estem parlant de que els que van tindre, produir aquest episodi van ser els veterans, que ja pots considerar que són persones amb anys d'experiència i que haurien de ser conscients de les seves paraules i saber de la manera com actuar, però en el cas de tractar amb menors o amb nens més petits, doncs la veritat que la primera opció que tindríem potser és la d'intentar modificar aquestes conductes, fer veure els jugadors que aquests comentaris no són adequats i a partir d'aquí intentar, el que he dit, reconduir la situació. Evidentment, si això es anés repetint en el temps, doncs s'hauria d'acabar prenent una decisió de que no segueixin el club, perquè al final no és un camí que nosaltres volem que segueixin els nostres jugadors i que el nostre club es vegi implicat en aquests casos. Doncs si passés aquí la meia, jo principalment pensaria que hem de fer veure que la gent no... que els nostres jugadors del nostre club no facin aquests comentaris i que els hem d'ensenyar que això és molt lleig i que s'ha de respectar sigui qui sigui, dona o dona, perquè els nostres jugadors veterans també poden fer coses dolentes i ningú li diu res, i ara que les dones, si fessin alguna cosa dolent, li diuen alguna cosa, però això és molt injust. Jo, si passés aquí l'Ametlla, el que faria és donar-los un avís als veterans i si s'anés repetint, llavors prendre una decisió. Heu estat presents en alguna situació semblant? Doncs, per desgràcia, sí que es van visquent situacions d'aquestes en el futbol. També entenc altres esports. I sí que normalment... també suposo que arrada de la gent que viu aquests casos de no actuar, però sents els comentaris, veus que està totalment fora de lloc, et fas una idea del tipus de persona que és, però quasi bé mai acostumes a intervenir. Aleshores, jo penso que tothom que visqui aquestes situacions hauria de tindre la personalitat d'intervenir, de dir-li a la persona que s'està equivocant i que no és correcte això que està fent. Però la veritat que sí que són normals aquest tipus d'insults o de situacions al món de l'esport, almenys del futbol, i el que diem és una cosa que s'ha de corregir. Doncs jo, sincerament, per sort no he passat ninguna situació semblant, però el dia que em passi a mi o a alguna companya meva o quan vagi un partit i ho vegi, doncs jo actuaré tan ràpid com sigui per defensar. Jo tampoc he estat present en una situació així i el que faria també és actuar ràpidament perquè no hi haguessin conseqüències.
El 29 d'abril es va estrenar una nova sèrie a TV3. Es diu Les del Hockey. Les de l'hoquei, no? El 29 d'abril es va estrenar una nova sèrie a TV3. Es diu Les de l'hoquei i tracta sobre unes noies adolescents que juguen al hockey. Però tenen alguns problemes, com per exemple que el president del club no vol destinar diners a l'equip femení. Penseu que existeix igualtat en el món de l'esport? Bueno, aquí hi ha diferents maneres d'enfocar aquesta pregunta. Com a oportunitats a l'hora de jugar, jo penso que cada vegada sí que té la mateixa oportunitat de practicar un esport un noi que una noia, però sí que hi ha moltes diferències o moltes desigualtats pel que fa als pressupostos o la repercussió que poden tindre els esports. Sí que, com he dit, que s'estan fent grans millores, com per exemple ara últimament està venint moltes notícies de que hi ha molts espectadors en un partit de futbol femení o que estan omplint això, estadis de futbol professional que normalment ocupen equips masculins, doncs que els estan omplint en partits femenins, però jo penso que haurem avançat de veritat quan això deixi de ser notícia i això sigui el més habitual, és a dir, que jugui un partit del màxim nivell d'un esport femení i que la gent ho vagi a veure. Aleshores, jo penso que principalment aquest és el camí o el que hem de seguir, però sobretot que ja deixi de ser notícia i que sigui doncs, el pa de cada dia, que la gent vagi a veure el futbol femení, que facin esport femení per la televisió i que cada vegada doncs, econòmicament es vagin igualant els sous, perquè la diferència que ara és molt gran. Jo penso que actualment cada vegada hi ha més igualtat, perquè durant el temps es veu la diferència d'abans, i això, i penso que està bastant bé que la gent pugui anar veient que s'equivoquen, que tothom té igualtat. Jo penso que estem progressant amb la igualtat de gènere i que en els esports ja hi ha moltes noies que el practiquen, però jo crec que avançarem de veritat quan hi hagi una igualtat i que no es discuteixin ni hi hagi notícies de les noies que les insulten i coses d'aquestes. En aquest sentit, les dones tenen més dificultats per ser reconegudes com a... Torno perquè no ho he fet com a pregunta. En aquest sentit, les dones tenen més dificultats per ser reconegudes com a bones esportistes? Jo penso que potser en aquest sentit doncs potser no tenen dificultat a l'hora de ser reconegudes com a millors esportistes, és a dir, hi ha premis per millor futbolista o premis doncs, a les Olimpiades o el que sigui, doncs hi ha el masculí i el femení i són reconegudes com a tal, com a, per exemple, la millor corredora de 100 metres a femení o de 400 femení, i no hi ha cap mena de problema, però tornaríem a estar una miqueta amb el que és el reconeixement pel que fa a la societat, doncs sí que normalment se li acostuma a donar més protagonisme a l'àmbit masculí que al femení, però sí que potser sí que són reconegudes com a tal, com a la millor jugadora de futbol de l'any 2018 o de l'any 2019. Però sí que és veritat això que dic, que després, al final, a nivell mediàtic, doncs acostumen a tindre més protagonisme els homes que les dones. Doncs sí, jo penso que actualment encara hi ha poc reconeixement femení de dones esportistes, però sí que hauríem de fer alguna cosa en aquest cas. Jo crec que els premis són més reconeguts als homes, però cada cop les dones les estan reconeguent més, com en els premis de futbol, per exemple, que hi ha també el Balón d'Oro per les dones. Gràcies per la vostra participació, Àlex, Sara i Pol. Esperem que l'esport femení es valori i reconegui socialment. Hi ha una... falta alguna cosa. Esperem que l'esport femení es valori i es reconegui socialment com es mereix. Un debat dinamitzat a Ràdio L'Ametlla per l'Aixa i el Pau, que ha comptat amb el suport tècnic d'Anna Barrera.